El 17 de novembre del 2019 es va trobar el primer cas de coronavirus a la ciutat xinesa de Wuhan. Aquest mot prové de les paraules llatines corona, que significa corona, i virus, que significa verí. És perillós perquè pot provocar infeccions respiratòries des d'un simple resfredat fins a pneumonies més greus. Aquesta pandèmia, mot grec que ve de pan, tot, i demos, poble, no ha parat d'expandir-se ràpidament. Per intentar frenar la seva ràpida expansió, s'han posat molts països en quarantena, que ve del mot llatí quadraginta, que significa 4 vegades 10, és a dir, 40 dies. Ara només ens queda quedar-nos a casa i intentar frenar el contagium d'aquest virus.